El món de l'esport torna a estar en marxa. Després d'estar tancats durant les darreres setmanes, els clubs i equipaments esportius tornen a estar en funcionament des d'aquest dilluns. En espais tancats poden obrir en un 30% d'aforament, mentre que en zones obertes s'amplia fins al 50%. Els clubs consideren que aquestes limitacions no són suficients per donar cobertura a tots els socis. Pues el nostre esport, que són en molts metres quadrats dues persones o quatre persones en el cas dels dobles, pues no ens afecta pràcticament, podem cobrir totes les necessitats dels socis, però sí que ens afecta molt és el fitness, on tant les classes dirigides amb un 30% d'ocupació, però bueno, esperem que aquests 15 dies ens passin de pressa per poder entrar al pròxim tram i ampliar els aforaments, i amb el 50% pues, ja donem més solucions als nostres socis. Aquest ha estat el segon tancament que han patit les entitats esportives després del confinament, que va començar el passat mes de març. Esperen i desitgen que no hagin de tornar a tancar més. Nosaltres fem tot el possible. Des del primer dia que vam obrir amb la primera fase, sempre no hem deixat de funcionar en cap moment amb cites prèvies, aforaments limitats, presa de temperatura a l'entrar, franges horàries d'utilització, hi ha gel hidroalcohòlic a tots els espais del club, a diferents àmbits, i la nostra intenció és seguir així per intentar que no sigui per la nostra part que el club pugui estar obert. En ambdós casos estan afectats per les dues limitacions d'aforament perquè compten amb espais a l'aire lliure i sales tancades. A més, també agraeixen que els socis s'hagi mantingut fidel a les entitats.